pràctica. Anem a començar, serà una pràctica curteta, així que no ens enrotllem gaire, començarem amb cames creuades. Mans sobre les teves cames, tanques els ulls i vas allargar esquena a la vertical. Espatlles lluny de les teves orelles buscant una posició que et sigui còmoda. Sentint tot el pes del teu cos, com recau sobre de l'esterilla. Com de mica en mica les pulsacions del teu cor van frenant. Com el ritme de la teva respiració es va pausant. Trobar aquest moment de calma i de quietud. Un regal pel teu benestar, per aturar tota l'activitat del dia. El moment per prioritzar-te. Quan sentis aquesta calma que va envaint el teu cos, ajuntes palmells davant del teu pit per agafar una intenció o un propòsit a la teva pràctica d'avui. I juntes fer una respiració àmplia i profunda. Agafes aire pel nas. Alliberes pel nas a la boca. Tornes mans sobre les teves cames. Pots obrir els ulls si ho vols. I baixa barbeta al pit. Sentint com s'estira cervical, fas canó amb el teu cap d'un costat a l'altre, però mantenint barbeta avall, mirada cap als teus peus. I deixant mirada als peus al centre, inhales, mires lleugerament cap al sostre. I exhales, baixes mirada de nou cap als teus peus. Puges amunt i avall. I deixes mirada cap als teus peus. Eleves mirada al centre i anem a juntar les dues plantes dels peus, genolls en fora, agafant els teus turmells. Obres pit, mirada al cel. Exhales, arrodoneixes esquena. Inhales, obres. Exhales, rodoneta. Dues més, inhales, obres. Exhales. I última. I exhales. Allargues esquena a la vertical, braços per sobre del teu cap. I la mà dreta se'n va al genoll esquerre, braç esquerre se'n va al darrere i amb torsió mires per sobre de la teva espatlla. Braç esquerre puja amunt i vols anar a tocar el terra amb la teva mà. La mà esquerra baixarà sobre de les teves cuixes, tens els braços creuats. T'abraces espatlles, obres pit amunt. I exhales mirada al teu melic. Allargues esquena i mires a la dreta. Tornes al centre i a l'esquerra. Tornes al centre, obre braços que se'n van al darrere i puges genolls. Turmell dret sobre genoll esquerre per obrir pit, mantenir esquena ben llarga, sentint com estira tota la part isquiotibials. Baixes, peu dret cap al terra, cap al costat esquerre, i el peu esquerre s'acosta al teu cul. Braç esquerre amunt, te'n vas a buscar la part externa del genoll, dret. Braç dret al darrere, torsió. Tornes i te'n vas cap al costat esquerre amb les teves mans i t'incorpores per
anar a una quadrupèdia. Quedaràs d'esquena a on havies començat i fas gat-vaca. Obres pit isquions. Arrodoneixes. Inhales, obres. I exhales, rodonet. Dues més. Per fer una última. Esquena neutra, seu sobre talons i passes cames al davant. Ajuntes plantes dels peus. Tornes a agafar-te els turmells i tornem-hi. Obres pit. I arrodoneixes mirant a Malik. Fem tot a l'altre costat. Obres. I tanques. Les obres. Tanques. I la última. I tanques. Allargues esquena, braços amunt i mà esquerra al genoll dret. Braç dret al darrere per girar mirant cap a la teva espatlla. Braç dret puja amunt, vols anar a tocar el terra amb la teva mà. Portes mà dreta a la cuixa esquerra, braços creuats i t'abraces espatlles amunt. Mires Malik i tornes al centre, mires a la dreta, centre, esquerra, centre, desfas els braços que venen endarrere i puges els dos genolls. Turmell esquerre sobre genoll dret. Obres pit. Deixes caure genoll cap al costat dret i el taló dret s'apropa. Braç dret amunt, inhales i vas a buscar la part externa del teu genoll. Braç esquerre al darrere, gires des del pit. Tornes endavant i pel costat dret amb les teves mans que busquen el terra i gires a una quadrupèdia. Tornes a estar a la mateixa direcció que havies començat i ara mires al costat dret. Tornes per mirar-te al costat esquerre. Al centre i a la dreta. A esquerra. Dos més, una a cada costat, a la dreta i a l'esquerra. Tornes al centre, actives dits del peu de darrere per anar un gos mirant avall. Glutis endarrere i amunt, Adho Mukha. Allargues esquena, cap relaxat entre braços. Vas flexionant un genoll i l'altre, intentant que la part superior del teu cos no es mogui, que de cintura fins al cap es mantingui quiet, que només siguin els genolls els que van pujant i baixant. I amb els peus caminaràs cap a les teves mans. Deixes que pengin els braços, que pengi el cap. I vèrtebra a vèrtebra, reculls al pujar. Amunt. Mans venen davant del teu pit. Cama dreta, passa gran endarrere, col·loques taló. Braços amunt, garreu. Porta mans darrere del teu cap, obre colzes. I al tancar colzes et mires al Malik. Inhales, obres. I exhales. Inhales. Exhales. I una última. Un cop estàs amb els colzes tancats, mirada al terra, baixa mans. Puges el taló de darrere i baixes genoll. Relaxes dits i deixes que la pelvis vagi obrint i exhales, estires endarrere. Inhales al davant i al darrere. Inhales
exhales. I una última. I estires darrere. Flexiones al davant. Activa els dits del peu. Tornem a un gos mirant avall. Aixeca genoll. Cama del davant, passa al darrere. Relaxes cap entre braços. I tornes, flexiones un genoll i l'altre. I amb els peus tornes a caminar cap a les teves mans. Mantenint amplada de la teva pelvis, rodonet, tornes a recollir amunt cap al sostre. Mans davant del teu pit. I cama esquerra, passa endarrere, baixes taló. Braços s'extenen amunt cap al sostre. Guerreu, pots acompanyar mans amb mirada. Baixes mans darrere del teu cap, obre colzes. I exhales, baixa mirada a la cuixa, tanca colzes. Inhales, obres. Exhales. Inhales. Exhales. Una última. Deixant colzes tancats, mirada al terra, baixa mans, aixeques el taló i baixa genoll. Relaxa els dits del peu, deixes que la pelvis s'obri i a l'exhalar allargues la cama. Inhales, estires. Exhales. Inhales. Exhales. I una última. I exhales al darrere. Inhales, tornes, flexiones al davant, activa els dits del peu, aixeca genoll, adomuca, gos mirant avall, allargues esquena, cap relaxat entre els teus braços. Baixa genolls al terra. Seu sobre dels teus talons. Si algú li molesta genolls, li molesta turmells, quedes amb cames creuades o bé cames estirades endavant, ja ho saps. Braços amunt. Mà dreta baixarà al terra. Braç esquerre busca anar a la diagonal. Intenta que el cul no es desenganxi dels talons. El glutis es manté en contacte amb els teus talons. I estires, creixes. Ara tornes. Te'n vas a l'altre costat. Tornes. Anem a entrellaçar mans darrere de la teva esquena. Obre pit. Mirada lleugerament amunt cap al sostre. I exhales, deixes anar. Les mans venen al davant i allargues, camines. Estires front cap al terra. I mica en mica tornes a incorporar-te. Caient glutis cap a un costat, estires cames al davant. Cames juntes, aparta glutis dels isquions, braços amunt, inhales. I exhales, baixa el pit a genolls. Intenta baixar des del pit, cervicals relaxades, alliberades. Inhales, creixes. Exhales, baixa braços i anem a estirar tota l'esquena a l'esterilla. Abraça genolls al pit i balanceges costat a costat, fent un massatge a tota la lumbar, dorsal. I braços al costat del teu cos, estires cames amunt cap al sostre, a la invertida. Si vols fer l'espelma, senta't totalment lliure. Si no, et quedes en aquesta posició. I pots moure els ditets dels peus, pots moure els turmells per intentar afavorir la inversió del rec sanguini, que s'activi tota la circulació de les nostres cames, que es vagin desinflamant de tot el pes que van sostenint al llarg de la setmana, al llarg del dia. I flexiones cama dreta
per estirar-la totalment al terra. Amb les mans t'agafes cama esquerra i te l'apropes a tu. Pots agafar-te darrere del genoll, bessó, turmell, allà on arribis. Deixes cama esquerra, puges dreta i canvies. Baixes esquerra, amb les mans t'agafes cama dreta i t'apropes la cama a tu. Alliberes cama dreta, puges cama esquerra i anem a flexionar genolls. Obres braços en creu i deixes caure genolls a la dreta, mirada costat esquerre, costat contrari dels teus genolls. Ara, cama esquerra puja amunt i s'emporta cama dreta al costat esquerre i vas fent aquest balanceig amb les teves cames d'un costat a l'altre. Generant aquest moviment es crea un massatge a l'esquena. Una última vegada per quedar-te al costat dret i profunditzar una miqueta en la torsió. Mires cap al costat esquerre. Inhales, tornes al centre i genolls cauen cap al costat esquerre, mirada a la dreta. Tornes al centre, abraça genolls al pit, balancejant d'un costat a l'altre. Baixa peus, obre genolls, mans a les teves crestes, balanceges. Fes que els peus, que les cames frenin i tu mateixa ja busques el teu moment de calma. Si necessites abrigar-te una miqueta, et recomano, ja comença a ser temporada, una manta, ficar-te algun jersei, mitjons. Com sempre, música, encens, olis essencials, tot el que pugui ajudar-te a crear aquest ambient de calma. Dedica't entre 5-10 minutets, el temps que tu disposis, tot és correcte, però que siguin uns minuts efectius que intentes relaxar-te al màxim. I jo des d'aquí em despedeixo, ens veiem en el proper vídeo i moltíssimes gràcies. Namasté.